La Cova Negra, que dona nom a este paratge natural, és un dels assentaments humans més antics de tota Europa. Va ser habitat pels neandertals fa 46.000 anys i no ha deixat de ser utilitzat per diverses civilitzacions, com ara els àrabs, medievals i d'altres més recents que s'han trobat. Hi ha moltíssimes raons per visitar la ciutat incomparable de Xàtiva, però potser fer esta excursió siga una de les més importants. Al paratge natural de la Cova Negra puguem trobar de tot. És un lloc on conflueixen molts factors i molts interessos ecològics, factors culturals i factors d'oci. Entonces és un paratge molt recomanable per a tot el món. Este tresor de la natura es troba a l'estreta vall formada pel riu Albaida, en travessar els relleus de la Serra Grossa a l'eixida del denominat Estret de les Aigües. Per arribar, cal eixir de Xàtiva per la CB610 cap a Genovés. Engirar a la dreta en direcció a l'Albereda d'Alboi, a 2 quilòmetres, ens trobarem la Casa de la Llum. Hi ha un recorregut que recomane a tota la gent, és un recorregut molt senzillet, i és eixir des de Xàtiva i caminant en mitja hora. A més, és una excursió familiar, en mitja hora caminant es presenta en el paratge. És un camí planet i precisament anem recorregent, anem per damunt de lo que és el canal de l'Àuia, que ve del naixement de Bellús, el canal de l'Àuia que arriba a Xàtiva. Anem recorregent, és totalment pla, i anem recorregent la vora del riu i contemplant tot el que puguem veure al riu i a la muntanya. Els assuts, els partidors de les séquies, els boscs d'Àuia, inclús un aprofitament, que és on tenim, diguem, la casa mare del paratge, un antic aprofitament de bot de llum que produïa energia elèctrica i és el que nosaltres des de l'Ajuntament hem habilitat com a Casa de la Llum i com a alberg. Entonces, és una excursió molt saludable i ja dic, en mitja hora d'anar i en mitja hora de tornar se pot veure perfectament. El recorregut més complet comença en la Font dels 25 d'Oix i continua per l'Ermita, el riu Albaida, l'aqüeducte de les Arcaetes d'Alboi, la Font de Segura, el racó de la Cova Negra, l'antiga central Casa de la Llum, la Font de Quintana, el Portet, l'Ermita de Sant Feliu i l'església de Sant Josep. Els valors històrics i culturals de Xàtiva se remunten a la Xàtiva ibèrica, a Saiti. Però realment hi ha precedents anteriors, hi ha precedents de l'edat del bronze que ja tenim documentats en la vessant sud de la muntanya del castell, de la Solana. La ciutat que coneguem ara, Xàtiva, sí que té uns orígens com a casc urbà que es podrien situar dins del món romà, la Saetavis romana, que la seva importància radica bàsicament en que es troba dins del recorregut de la Via Augusta i com a una estació més de la Via Augusta, el pas constant de personatges, de comerç, de militars, fa que la ciutat vagi agafant a poc a volta més importància. El paratge té 57 hectàrees d'extensió. Hi ha diferents opcions, des d'un gran recorregut per fer-ho caminant fins a altres més curts que en part es poden fer en cotxe. Per gaudir del paratge amb tota la informació comptarem amb un centre d'interpretació de la naturalesa, panells informatius e interpretatius,
vials d'accés, sendes i rutes temàtiques senyalitzades, aparcament, fonts, brolladors, ponts i més recursos. El paratge, el més important que té és el vinculat a la cultura de l'àvia. Tenim al paratge el naixement de les àvies, que és l'àvia que veiem tota la gent de Xàtiva. I a partir d'ahir se genera tota una arquitectura de l'àvia vinculada a la utilització tradicional de l'àvia, no només la canalització d'àvies que arriba a Xàtiva, sinó, a més, tota l'arquitectura de rec que fa arribar l'àvia a les hortes de Xàtiva, amb la qual tot això configura i moldeja un paratge en molts espais de molt d'interès. L'itinerari recomanat és el PR-CB 78, que ofereix un fantàstic recorregut pel paratge i els seus voltants. Es tracta d'un trajecte totalment pla, molt senzill i que discorre seguint la traçada del canal d'abastiment d'aigües de Xàtiva. Quant als paratges que puguen haver en l'entorn de la ciutat, destaca, evidentment, com a paratge natural més important el paratge natural de la Cova Negra, per la seva vessant ecològica i també per la seva vessant històrica. En el corregut de l'Estret de les Aigües que fa el riu Albaida poden trobar jaciments com el de Petxina, dins del terme municipal de Bellús, però ja dins de l'Estret de les Aigües, i també Cova Negra, com a jaciment més important. Bé, el neandertal, la presència, les restes materials que hem trobat en Cova Negra són bàsicament una indústria de lasques. El neandertal treballa poc el material i és un material aportat. Normalment el sílex de la contornant no és de qualitat i possiblement ells porten el material de faro. Hem trobat, no és un jaciment molt ric en indústria lítica, però sí que és molt significativa del període cultural musterià del Paleolític mig. En quant a la fauna, l'evolució és tan llarga que ha permès que hi hagi presència d'animals en funció de l'ecologia del moment, en una majoria de cérvols, una majoria de cavall, una majoria d'ovicàprids, i el neandertal ho caça tot. Es pensava que era un especialista en un tipus concret de fauna, però realment ell ho caça tot i s'alimenta de tots els animals que té al seu abast. En quant a les restes humanes de Cova Negra, bàsicament són restes craneals, de dos adults, un adolescent i la resta d'individus xocotets, que ens planteja en ocasions la possibilitat de que poguera haver inclús algun enterrament dins de la pròpia cova. El paratge natural municipal de la Cova Negra s'estructura al voltant de l'arquitectura de l'aigua. El canal medieval de Bellús, que recorre Xàtiva, és clar exemple. Es tracta d'una canalització de 10 quilòmetres de longitud que conduïa l'aigua del brollador de Bellús fins a la ciutat de Xàtiva. Està realitzada amb segments cilíndrics de ceràmica que van encaixant uns en altres, intercalats de mode regular per respiradors que facilitaven tant el fluir de l'aigua com la neteja de l'interior de la canonada. El més important és la conservació d'ecosistemes, d'hàbitats, i en concret, així vinculat a l'àvia, podem trobar inclús retassos del que és el bosc de Galeria. És un bosc que s'ha perdut, és la vegetació natural de les riberes del riu, que precisament la constituïen grans exemplars arbrats, que és l'alber, el xop blanc,
Tot això s'ha perdut i, sin embargo, al paratge puguem trobar alguns exemplars d'aquest tipus. I tot això unit a que n'hi ha encara el que és una estructuració de la vegetació natural. N'hi ha espècies com la boga, n'hi ha espècies com el llentiscle, com la murta. Puguem trobar-ho i són espècies, no per en si singular siguin grans espècies rellevants, però sí que tenen molta importància en quant a ecosistema. El paratge de Xàtiva és una cuna d'espècies endèmiques. Ambientalment es distingeixen dues unitats de caràcter natural paisatgístic, la fluvial i la de muntanya. El paratge té importància ecològica precisament perquè conflueixen diversos ecosistemes. Són ecosistemes aquàtics, ecosistemes de ribera i el que coneguem del bosc i la màquia mediterrània. Tot això, tota aquesta mostra la podem trobar al paratge, de diferents ambients d'ecosistemes mediterranis la podem trobar al paratge, i amb el qual té interès per aquest aspecte, per la integració de tots aquests factors. Per una banda, en el riu Albaida es troben comunitats de canyes i joncs, acompanyades d'arbustos de gran talla i bella floració, com ara els baladres i la murta. A més, estan representades diverses formacions de bosc de ribera, amb exemplars ben desenvolupats de xops i oms. Si parem atenció a la unitat fluvial, veurem que és rica en comunitats vegetals flotants i submergides, com ara la formada per les llentilles d'aigua i les cariofites, un tipus d'alga verd que creix en zones permanentment entojades i llacs d'aigües netes. En les zones tranquil·les del llit del riu es poden veure també abundants comunitats de macròfits. D'altra banda, a la muntanya dominen els pins blancs, amb un sotobosc de margallons, gentiscles, aladern i coscoll. Destaca també la garrofera i l'olivera silvestre. En les penyes es poden trobar sabatetes de la Verge. El nom científic d'esta planta, Sarcocapnons setabensis, aclareix que es tracta d'una autòctona de Xàtiva. El valor paisatgístic d'este enclavament és molt elevat. Des de la senda d'este tram del riu es pot obtindre una bona perspectiva de tota la conca visual del paratge. Pel que fa a la fauna, pot trobar-se una gran diversitat relacionada amb la coexistència de dos ambients naturals, fluvial i de muntanya. La presència constant d'aigua afavoreix la vida a la Cova Negra. Això facilita l'abundància d'amfibis, com gripaus comuns i corredors, a més de diferents espècies de renocs i granotes. En les zones seques podem trobar rèptils com dragons, sargantanes i fardatxos ocel·lats. Entre els mamífers destaca l'eriçó europeu, la musaranya comú, la geneta, el rabossot i el porc senglar. El grup de les aus està àmpliament representat per l'àguila de panxa blanca, el falcó peregrí, el blavet o l'agró blau. A banda de l'evident tresor ecològic que trobem al paratge natural municipal de la Cova Negra, l'excursió no pot acabar sense prestar atenció al jaciment arqueològic de rellevància internacional que dona nom al paratge. La importància de Cova Negra és bàsicament perquè va ser una cova que va estar ocupada per l'home de Neandertal.
En principi sempre s'havia pensat que l'ocupació correspondria al moment final de la vida dels neandertals, però per les investigacions que s'estan portant en els últims anys estem plantejant la possibilitat que tingui un recorregut més llarg, que vinga de moments anteriors, que en les fases més antigues d'ocupació neandertal també estiguin presents en Cova Negra. N'hi ha una representació molt important de restes humanes de Neandertal en Cova Negra, ja estem al voltant de 10 individus de restes humanes, en una presència molt important de xiquets, d'infantils, respecte a adults o adolescents, que ens dona la possibilitat d'entendre inclús l'evolució del cos del Neandertal dins de la seva evolució natural biològica d'un individu. Més enllà de les restes trobades de l'home neandertal, la ciutat de Xàtiva ha sigut testimoni privilegiat de la història que des de l'antiguitat fins als nostres dies ha vinculat la vila amb la corona i el Vaticà. La ciutat romana evoluciona, continua, ens trobem en una ciutat medieval també molt important, en un moment principal que seria l'ocupació islàmica, que és el moment principal quan es construeixen les muralles, el castell, tal qual els coneguem ara. Un punt molt important per a la ciutat i el que és per a la comunitat és la guerra de successió. El fet que Felip V conquerira la ciutat, la cremara i despoblara i inclús li canviara el nom per la nova colònia de Sant Felipe, va marcar d'una manera molt clara als habitants de la ciutat. La ciutat ha continuat evolucionant fins ara, en l'expansió urbanística que tots coneguem en les últimes dècades. L'excursió per Xàtiva mereix ser coronada amb una parada gastronòmica. Són famosos els seus arrossos amb fesols i naps, però també en paella o al forn. Anem a fer la cassola d'arròs al forn típica del poble de Xàtiva i començaríem fent el caldo, que du costelles de cerdo, maneta, orella i tot el que són les parts bones del cerdo. I aquest caldo el tenim fred prèviament i ara començaríem el que és la preparació de la cassola. Anem a fer una cassola per a 4 persones. Con les abueles gastaven la mesura del gotet, i jo també. Uns 4 gotes d'arròs, l'oli que hem fregit en els alls, un poc de pimentó dolç i el cigró. Menegem bé tot. Ja anem a afegir la carn i el caldo. Más o menos sería el doble de caldo que de arròs. Amanegem bé i clavarem al forn sobre mitja hora a 210 graus. I en una mitja hora el tenim fet. Iepa! Ara tenim la cassola i això.
I després de mitja horeta sí tenim la cassola. A més, podem trobar bones verdures i carns, però segurament el més irresistible serà qualsevol dels dos deliciosos dolços de la tradició gastronòmica setavense. Parlem de l'almoixàvena, elaborada amb oli, farina, ous, mantega i el famosíssim arnadí, fet en carabassa o moniato. Si volem gaudir d'una visita completa, a més de la riquesa natural i històrica, Xàtiva també ens ofereix un bon nombre de restaurants i establiments per celebrar-ho amb un bon menjar i la possibilitat d'allargar la visita en un dels seus hotels per reposar. Goig a la natura, mantén net l'entorn, utilitza els contenidors de fem si n'hi ha. Si no és així, recorda portar el fem fins al contenidor més pròxim. L'acampada lliure no està permesa. Es prega al màxim respecte a la flora i fauna. No introduïsques espècies noves. Porta els animals domèstics controlats. Recorda que el soroll també és contaminació. Es demana per això un comportament discret i silenciós. Atenció amb el foc, no fer foc ni llençar cigarrets encesos, ni encara que consideres que estiguen apagats. Utilitza sempre les carreteres, pistes i senders senyalitzats i autoritzats. No circular en vehicles de motor fora de les vies autoritzades. I recorda, els paratges naturals municipals són patrimoni de tots i per això hem de conservar-los i protegir-los per al goig de les generacions futures.